ha vivido un intenso fin de semana con la celebración del Midshine Festers y el viernes presentaban a los cargos de la fiesta. El sábado era momento para el concurso de paellas. De nuevo la fila valenciana se alzó con el primer premio. Durante toda la mañana y a ritmo de charanga, los cocineros de cada una de las 15 filas de la ollería fueron dando forma y sabor a sus paellas. A media mañana el jurado, formado por el alcalde José Vidal, el concejal de fiestas Juan Ruano, reinas de las fiestas y capitanes y embajadores de 2014. En segunda posición quedó la fila Moros y Levantins y en tercera posición la fila Bencerrajes. És un cap de setmana important per a recordar a tots els festers que sols ens falta la meitat de l'any per a tindre les nostres festes. Ahir van tindre l'acte solemne de l'elecció de la reina infantil i de la reina major i la presentació tant de les corts infantils com de la cort major. Avui veureu que és un dia de moltíssima festa i fraternitat. Estem al voltant de les paelles en el concurs tradicional en la nostra població, on es junten totes les files de l'olleria per a concursar a veure qui és el mereixedor. Cal dir que este any de nou la fila guanyadora han sigut els valencians. Segurament és que tenen uns xefs espectaculars dins de la fila. Esta vespre tindrem, ara tot seguit, tots marxem a les nostres files per a celebrar el dinar de fraternitat i després seguim en el tema de les entraetes i acabar la nit tots junts, cada un al voltant de la seva